El Centre Esportiu i Recreatiu Xavier Vilanova, local social del CER, estrenava aquest diumenge al migdia les noves instal·lacions culturals i de lleure del primer pis, que han estat remodelades amb una inversió propera als 70.000 euros. S'han fet 3 sales diferents, una més destinada a biblioteca amb 2 ordinadors connectats a internet i una sala de reunions amb possibilitat de fer projeccions. Una altra sala amb jocs d'esbarjo, com ara billar, futbolín, escalèxtric o jocs de taula, i una sala polivalent que inicialment faran servir les seccions de bonsais i l'esbart. La inauguració formava part de la segona fase de les obres del CER, on el nou bar, estrenat fa uns mesos, era el primer pas. Ara arriba l'hora de tirar endavant l'acondicionament de la sala d'actes previst pel 2011. Estem inaugurant una segona fase d'un conjunt d'actuacions que hem anat fent aquí en el CER. La primera fase va ser en el bar. Gràcies a l'empenta de la Junta que hi ha actualment, ens han anat aportant a fer actuacions diverses. La primera amb una inversió de 300.000 euros i aquesta segona que avui estem a punt d'inaugurar, que ja hem inaugurat, s'acosta als 70.000. Per tant, al voltant d'uns 400.000 euros, amb un edifici que quan es compra, quan s'adquireix, no hi havia la idea que podria ser, evidentment, finalment, una entitat amb tanta projecció. Queda pendent una tercera fase, que estem d'acord amb la Junta del CER, per redactar el 2010 el projecte, que consistiria en remodelar tot el que és la sala d'actes. Jo em penso que el CER quedarà, després de, comptem, el 2011, quedarà com una entitat cultural remodelada i ben acabada. A la presentació, l'alcalde Stanis Puig remarcava el paper del Centre Esportiu i Recreatiu a l'organització d'activitats que ajuden a fer poble. Però jo us emplaço que participeu encara més del CER, que els motiveu a obrir més seccions, se n'obren constantment, i jo penso que tots plegats és una entitat que fa que l'escala continuï sent un poble ben cohesionat. El president del CER, Xavier Ballesta, donava les gràcies a tots aquells que han col·laborat en fer possible les noves sales que s'inauguraven. Una inauguració que es feia el que a partir d'ara és el replà d'en Llorenç i la Mari, un espai en homenatge a la seva dedicació a l'entitat. Entre les nombroses col·laboracions que de sempre ha rebut la nostra entitat, per part de socis, escalencs i d'altres que ben aviat es van identificar amb el Centre Esportiu i Recreatiu, avui ens plau retre un merescut reconeixement a 2 persones molt relacionades i lligades al CER. Ens fa especial il·lusió dedicar aquestes sales que avui estrenem a 2 socis com són en Llorenç i la Mari. Tan vinculats al CER i relacionats amb gairebé totes les seccions i activitats que hi han tingut lloc i s'hi desenvolupen. El seu ajut ha permès condicionar aquestes sales i dotar-les d'un digne equipament, raó per la qual hem considerat adient que aquest nou espai sigui conegut com el replà d'en Llorenç i la Mari. Llorenç, Mari, rebeu la més entranyable felicitació d'aquesta Junta que vol ser la de tots els socis del CER. En nom dels pares us donem gràcies. Ells no són escalencs, però el seu cor sí que ho és. Sí, però no són nascuts aquí, però són escalencs i més de cor. Jo crec que segurament ells, com opinem el reste de la família, aquest replà, a part de ser en nom de Llorenç i la Mari, és de totes les juntes directives que hi ha hagut abans i dels que ens han deixat i de tots els que s'han fet vells com ells aquí. Molt bé. Que hi hagi molta gent, molta sort i gràcies. La inauguració continuava amb una visita a les noves sales i amb un piscolabis per tots els socis, que descobrien també la terrassa que hi ha sobre el bar a l'exterior de la sala de bonsais i que properament també serà accessible.